El Denim Booth va néixer aquí a Sant Feliu el 2006, exactament al setembre. Després de molts anys amb una altra ubicació a la població, van canviar de lloc i estem ubicats aquí amb un nou estil de producte. És un producte enfocat en públic més de 25 a 50 anys, i home, dona, tenim primeres marques del món casual street, diguem-ne així, no molt de vestir. Tenim una altra botiga tot just al davant, que es diu The Corner, que és by Denim Booth, que és una botiga enfocada al senyor, a l'home més tradicional, convencional. El tema del blog, això va ser un dia amb una amiga nostra, parlant de la botiga i tal, li comentava que fa anys que volíem fer una web, no, de corporativa de la botiga, però això, tot això ens costava molts diners, i tampoc una web corporativa, doncs, a mi m'agradaria renovar-ho, refrescar-ho constantment, i això és complicat, no? Si no hi ha molts diners al darrere. I bueno, parlant amb ella va dir, ostres, però Josep, per què no fas un blog de la botiga? És una cosa que és fàcil d'obrir, i bueno, i pots anar penyant fotos i tal. I bueno, va ser arribar a casa, això va ser l'agost del 2009, aquest passat, tot just arribar a casa, vaig tornar-me d'alta i tal, i em va semblar molt fàcil, en un principi, i fins al dia d'avui. Trobo que és una eina molt efectiva, perquè arrel d'això, com tenim moltes marques i posem moltes coses, no són de productes, sinó des de pel·lícules que feien aquí a Sant Feliu, coses vinculades al poble, evidentment, el que és a nivell de marques, tenim entrades de tot el món, que ens venen gent que busquen una marca i sortim nosaltres, no com a Denim Booth, no? I ens ha vingut gent d'altres poblacions, evidentment, d'aquí a Barcelona a la vora, perquè han vist el blog nostre, no? I tenen aquella marca que ells buscaven, i com no tenim marques que siguin superexplotades, doncs no estan en molts llocs, ens venen aquí per això, no? Trobo que és una eina important, no, avui dia, per un negoci, i sobretot com el nostre, que venem moda, actualitat, i quan algú et pregunta, escolta, quin tipus de botiga teniu i tal, no, un proveedor o qualsevol persona, li diem una targeta nostra i que li diem que visiti el nostre blog i veurà una miqueta, de manera resumida, l'actualitat del dia a dia de la nostra botiga, no, sigui marques i el que ens agrada o el que respirem, no? Una de les activitats que hem fet per primera vegada al Denim Booth aquest any passat és fer un concurs de disseny, no? De disseny per fer dissenyar una samarreta. I vaig pensar, doncs, per què no impliquem una mica a la clientela o a la gent en general i fem un concurs, no? Van destinar 600 euros, van fer 3 premis, un de 300 euros, el segon era de 200 euros i un tercer de 100 euros, no? En definitiva és una mica fer alguna mica més original, més dinàmic, que donar una mica més de vida a la botiga, no sols si vendre producte i tal, fer participar la gent, no? Bé, jo penso que un blog pel Denim Booth, per la nostra botiga, la nostra empresa, que és petiteta, és superimportant, perquè estem a tot el món. Jo, si me'n vaig a París o me'n vaig a Londres, vull entrar a internet, em veig la meva botiga ja al moment, no? Temps, clar que tens que dedicar molt de temps, però bueno, és miqueta a miqueta cada dia. És positiu, però jo penso no per nosaltres, per tothom, tindria que tenir una empresa, tindria que tindre presència a internet. Passem a la següent categoria, emprenedors a la xarxa. I el primer classificat ha estat Denim Booth, de Josep Rivero. Recull el premi en representació, Cristina Benítez. Aquest primer premi que ens han donat per nosaltres ha estat un orgull, no? Evidentment. O sigui, és una mica relacionat amb el que deia al darrere abans, no? Vull dir, l'esforç aquest del dia a dia, haver recompensat, no? Que t'ho reconegui gent de fora, perquè en definitiva tu pots pensar que t'agrada o no, però el que interessa és que la gent li agradi, no? I hi ha gent que, doncs, quan un proveedor veu el blog i tal, o entren, al·lucinen i diuen, ostres, aquesta botiga ens interessa. Molta gent ens crida perquè ens veu el blog, no? No sé per què, però molta gent truca i tal, no? I que et donin aquest premi vol dir que alguna cosa bé has fet, no? Per nosaltres és molt important. Vull dir, és com tot, no? És una... fa il·lusió i és superpositiu i, evidentment, bueno, encantats de la vida, no? Ja no per la part econòmica, que sempre va bé, no? Però més que res perquè et reconeixen una feina ben feta, no? Llavors, és d'agrair i donem gràcies, evidentment, no?